¿Es un superhéroe? ¿Es un humorista? ¿Es un polític? ¿O un ésser animat? ¿O es una inteligencia artificial? No. Són bats improbables. Cara a cara, imposibles. Frecs alternatius. I fins i tot són disputes quàntiques. ¿Qué Kid con Juan? Així és. Doncs ara sí, benvinguts al concurs del Roscon del Disculpin les molèsties. Tenim avui 2 milions d'euros en joc. I tenim 2 participants que venen de la setmana passada, que venen a obtenir i a deixar les seves professions per poder viure millor com tothom voldria. Anem a conèixer-los. Doncs aquests personatges que venen al Rosco de Nadal del Disculpin, el que no té ni fava ni rei, són la Maria Castanya i el caganer del pessebre. Ole, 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 que mañana no hay cole. Claro. Hola, bon dia, bona tarda i bona hora, una menja Canàries. Podem començar amb la més guapa de totes les Maries. I no és la canàbica, és la senyoreta Maria Castanya. Hola. Hola, Bon dia, bona tarda. Maria Castanya. Ja torno a estar aquí a veure si aquesta setmana sí que m'emporto el premi, perquè realment aquests 2 milions d'euros, hosti, em podria comprar un nou bidó per coure castanyes. Oh. Ens vau deixar la setmana passada molt nerviosos amb aquestes últimes 6 paraules. A veure com va aquesta setmana. Molt bé. Ja que voleu, que us explico una miqueta la meva vida per qui no va veure el programa la setmana passada. Doncs estaria A veure. molt bé, sí. A veure, aquests oients tan espectaculars que teniu en aquest programa. Mira, jo vaig néixer un 31 d'octubre. 30 d'octubre, ja quasi havíem canviat d'any. I fa tants i tants anys que ja ni me'n recordo. Devia ser el 1600 o el 1769, un dels dos, segur. Hi havia, en aquella època, tanta pobresa que ens calentaven tots a base de fotre'ns castanyes, perquè no teníem ni rals ni moniatos en aquella època. Oh. Déu-n'hi-do, quina vida més complicada que tenies, no? Home, no creguis, perquè al no tenir res, doncs, l'únic que podíem fer era practicar l'acte sexual i pensar. Eren les dues coses. I com que podeu veure que no soc molt agraciada, doncs lo de l'acte sexual era molt difícil, M'he trobat nòvio des del 1600 que n'he trobat nòvio, tu. Ja ho podries dir, noia, ja ho podries dir. Home, jo aprofito, per si hi ha algú aquí que m'estigui veient que vulgui fornicar amb mi, doncs jo m'ofereixo, sí. Bé. Nois, tranquils, que si voleu jo li passo el meu estilista. El telèfon i estic baixant. Ja l'estic. Doncs bé, doncs això, de tant pensar i pensar en aquella època, perquè follar no follava, doncs mira, me'n vaig donar compte que si la vida et dona llimones, doncs no t'amarguis, fes llimonada, que és ben bona, ben dolça, i així vaig inventar la castanyada. Mira tu per on. Déu-n'hi-do, quina anècdota tan bona! Doncs el concurs del Rosco que ets una persona que tens molt de vocabulari. I ens agradaria saber quin mètode utilitzes per tenir aquesta habilitat tan increïble. Oi, sí, tant! És facilíssim, aquest és el meu concurs, perquè això jo ho practico 8 mesos a l'any. Mentre coc castanyes, que vaig collint les castanyes, que en coc quilos i quilos i quilos, doncs algunes peten, fan quan les cous. Llavors, sembla, tu si escoltes bé, sembla que diguin lletres, fan ha dit arbre. Camps. Arbolino. P, plàtan, i així vaig practicant. Llavors, el Rosco és el meu concurs. Ai, Maria Castanya, quina cosa que ens acabes d'explicar. Anem amb el segon participant, ara sí. Ai,
No us ho perdeu, perquè aquest sí que és un molt conegut per tots i totes, que és el caganer del pessebre. Vinga, som-hi! Buenas noches, señor presentador. Doncs després de presentar la primera concursant, presentem aquest home que tots l'expressa de la mateixa manera. És una manera molt curiosa de fer-ho. Aquí tenim el fabulós caganer de pessebre amb denominació Hospitalet de Llobregat. No us ho perdeu. Bona marca mundial. Ay, joder, ¿sí? Hola, bon dia. Ai, Fa una mica de polvo per aquí, Comença a fer molta pudor, Comença a fer molta pudor. nada, que senyor. me he cagado. Fa una mica de pudoreta, però no passa res. Es que yo me expreso de única forma que puedo, de una forma diferente. Ay. Ay, ay. Quina pudor, Déu meu. Sí, Això que l'has tret tu. Yo es que nací un 6 de diciembre. Ay. Mucho antes de la Constitución, pero claro, esta se hizo famosa y me revolvió las tripas. Y ahora ya solo puedo cagarme en las cosas. La única forma que yo encontré de poder expresarme. Ai. Doncs no sé si la setmana passada ens va quedar clar si la teva manera d'expressar-te et va bé o et complica la vida. Doncs no creguis, no. Yo aquí en Hospitalete me permite expresarme aquí, alrededor del mundo. Ai, Me caganer. permite cosas ay, que no puedo. Que no puede hacer otra gente, como cagarme en Papá Noel, en los Reyes, en Jesús de Nazaret García y en toda su familia. Y hasta si quieres te hago una figurita, un dulce, un pastelillo, una mona. Ai, Maria, com m'agradaria. Está por todos lados, incluso en las carreteras puedes encontrar dobles míos. Ay. Ui. Déu-n'hi-do, quin directe. Déu meu, he portat l'orinal. Sí, ahora. Doncs caganer ens ha dit un ocellet amb pelegrí que no perds el temps cada cop que t'expresses. És a dir, que vas de ventre. Ens podries fer 5 cèntims d'aquesta tècnica secreta? Por supuesto, María Magdalena. Mi polla con melena. Tú lo que podrías hacer es como yo, que llevo llevándome diccionario Larousse a cagar. Y Vox. Por cierto, me cago en Vox. Y eso me ha enseñado bastante, porque mientras cago aprendo. Molt bé. Ens podries ensenyar el teu cartellet que no es veu, que només posa caga? Sisplau, perquè tothom vegi que ets el caganer. Cagaré en catalán hospitaliense. De Hospitalet, sí. Doncs ara sí, és el moment de començar el nostre concurs del Roscon. Anda, que bien. Ai. No patiu, gent de fora, gent de la casa. És molt fàcil de participar, només heu de respondre a unes preguntes i aquestes tenen unes respostes genials. Anem amb el DLM, que tot t'ho fa fàcil. Molt fàcil, no? Ai. Que sapigueu que qualsevol coincidència en què es pugui estructurar, generar, crear, organitzar una frase és pura coincidència. Doncs això és la realitat. Anem-hi. Primera pregunta. Si
està tothom molt nerviós per la Maria Castanyà. Què li podeu dir? Castanyera, també. Con la letra H. Onomatopeya que hacen los cerdos. Cerdos. Onomatopeya, Onomatopeya. Él no me atropella. Oin, oin, oin. Oh. Oin, la respuesta es oin. I la resposta és... correcta! Ahí pone que aplaudo así. Doncs la següent pregunta per aquest rosco compartit és pel senyor Caganer. Ay, sí, sí, sí. Con la letra C. Primera persona del presente del verbo cagar. Ah, bueno. Yo creo que esa... Para mí no es difícil. Es cago. Has dicho cago y la respuesta es... correcta! Mare meva, mare teva! Quin com va el roscón de Nadal! Per la niña María Castaña con la letra F de fantasma. Fuerte más mente. Más mente, fuerte, más mente. Este es del Trivial. Ah, fuertemente. I la resposta és... correcta! Déu-n'hi-do, quin nivell que tenim avui! Ya aplaudo. Que sapigueu que només queden 3 preguntes per arribar al nostre bote de... 2 milions d'euros! I Bravo. l'antepenúltima pregunta és pel senyor Caganer. Con la letra S de Superman. Ah. Paquetito con dinerito negrito que tienen los politicuchos. Bueno. Esa sí que parece difícil. Ah. I molt difícil! Una caja no es. Venga, Cagane, que tú puedes. Ay, ay, ay. Tic-tac, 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 tic-tac. Ah. Es un sobre. I la resposta és... correcta! Bien, Cagane, bien. Vinga, som-hi! No hi ha temps per perdre! Perquè la següent resposta pregunta és... con la letra R de Romario de Sousa. Única pieza que es absolutamente necesaria para el ajedrez. Tic-tac, tic-tac. Estoy entre dos. ¿No puedes durar una pista? ¡Vamos con el comediante de la pista! Molt la pista que et donarem és molt senzilla. Jugava a futbol i el seu nom començava per O. Però amb la R. ¡Oh, de Omón! ¡Por favor! Omón no era. No. Rey. Ramón tampoco. Rey. Y Rey. la resposta és... Correcte! Sí, senyor! Sí, senyora!
Ens estem arribant al final del rascón i això s'està posant els pèls càrpics. Mireu, quins càrpics. Amb la lletra I d'Espanyol. Hace mucho que no leo la E, sí. Pa, I. Ara bé. Països àrabes. Pregunta resposta con el E. Con la E. Quedan 10 segundos. Tic-tac. Tic-tac. Ay, que me ha dado mal. Quedan 5 segundos. Emérito. I la resposta em diuen que és incorrecta. No! Hombre, ¿Cómo va a ser incorrecta? hombre, la has liado. ¿Cómo me ha liado? Yo no Ay. sigo. Yo creo que Cagané la próxima vez piensa con la cabeza, no con el culo, porque la verdad es que la has liado. Quina era la Pues me la resposta agarras de correcta? lado. Quina era la resposta correcta? Doncs la resposta correcta és Emirato. Oh. Mira que era senzilla la resposta, Ni Mari Castanya ni Caganer de Pessebre han pogut resoldre aquesta última pregunta que s'enduien 2, no ni 1 ni 3, 2 milions d'euros! Em diuen pel Pinganillo que és una nit especial avui i teniu la possibilitat de poder donar aquests 2 milions d'euros als que més ho necessiten. Voleu participar, nois? ¿Qué? Cagané, ¿qué piensas? Yo creo que no podría ser mejor que me lo dierais a mí. Doncs no pot ser. Hombre, O a ti, Cagané. María Castaña, que nos queríamos jubilar. Sí, a mi m'anirien molt bé els 2 milions d'euros, perquè ja et dic que podria comprar molts barrils per coure castanyes, però, hombre, és Nadal, Cagané. Podríem treure el nostre cantó bo del cor i ajudar, no sé, i donar aquests 2 milions d'euros a algú que ho necessiti, no? O què? Si me das muchas castañas en un buen cono, yo me lo pienso. Doncs ara sí, han decidit entre els dos participar a la fase final del concurs del Roscón del Disculpin per donar aquests 2 milions d'euros als que més ho necessiten. Som-hi! Oh! Podeu participar en el xat per ajudar també i oferir la vostra aportació aquí al costat. Anem, nois, noies, amb la pregunta. Doncs començarem a explicar-vos en què consisteix aquesta prova. Consisteix en que ens heu d'explicar la vostra reflexió de la vida amb el que és abans i el després. L'actualitat, la cultura, el que són aquestes festes nadalenques, com han canviat els carrers. Home, doncs, jo que tinc molta experiència t'ho puc ben dir, que ha canviat moltíssim tot. Una de les coses que més d'això, jo crec que és la temperatura. Abans cuia castanyes amb 4 capes i ara és que quasi que m'he de treure els calçotets perquè fot una calor al costat del cubell de les castanyes. I tant, abans a 0 graus es podien coure les castanyes i ara estem en menys 8. Pero bueno, y tanta luz que hay por todas las calles, con tanta luz no puedo cagar, yo cagaba en las esquinas y con tanta luz ya me ven. Pobre. Sincerament, això de la llum és una mica curiós, perquè jo quan estic pel carrer em veu tothom. Sí, no, i els carrers fan por ara, Abans no passava. Bueno, abans la gent tirava caques per les finestres, però ara hi ha fantasmes, hi ha ninos, hi ha Papa Noels penjats dels balcons, la veritat que fa por anar pel carrer ara.
Home, i tant! La cosa està molt sèria, molt sèria, molt sèria! Y es que la parece que cogen caramelos a desconocidos como si fuera un juego. Pero ¿cómo va a ser eso un juego? Pero si es que tienen droga y todo. Sí, los caramelos son malísimos. Yo siempre le digo a mis 200 hijos, sobre todo si te dan caramelos, no los cojas, que seguro que son droga. I tant! Això també ho deia un del carrer Jubara. Y es que encima se ponen muy delicados si te cagas en todo. Se enfadan por cualquier cosa. I diuen que todo és droga! Encima droga no los porro. entiendes. No los entiendo. Todo el día. Ay, que no puedo. De tanto fumar porros i mirar el mòbil, ara ja no els entens de res. Els nanos, des de luego. L'altre dia em va venir un a la barraca de la castanya i em va començar: «Ei, bro, tu sí que ets cool, pots fer-te un selfie amb mi, Maria Castanyera?» I jo me'n vaig afartar i vaig agafar una castanya, flas, en tota la boca, castanyasso. Què m'estàs dient? Li vas fotre un castanyasso, nen? Sí, i resulta que era influencer, i ara ho saben 200 milions de followers. Déu-n'hi-do! Traiem les guitarres, sisplau! Doncs sí, senyors, em diuen pel Pinganito que aquests 2 milions d'euros els regalarem als que més ho necessiten, els que no tenen res i els que tenen les coses que no tenen. O sigui que anirà molt repartit per tots i totes. Moltes gràcies per haver participat en el nostre concurs. El roscón del Disculpin les Molestias. Molèsties descomptades. No deixeu d'ajudar, no deixeu de participar, perquè la vida és així, la vida és així de maca. Despedirem amb aquest tema de música que per tots i totes, com hem dit abans, serà gratuït. Fins la pròxima, el roscón del D. Disculpin les molèsties. Fins la propera. Con que ahora ya carné, ya el mismo coche. Sí, me voy a comprar una Volkswagen, tita. Me voy para Italia de aquí a 2 meses. ¿Te va a ir, en serio? Que te vaya muy bien y que disfrutes mucho. Y que te eches de follar. Occupants of this room have been disposed to large quantities of unauthenticated champions. Please, keep all the children's beds and snack foods al menos. Cuando compres el coche ese, ¿dónde vas? Porque me parece mejor que te coloques en un sitio vehículo caído. No, si me voy ahí. ¿Eh? Ah, yo se lo sabía yo. Luego que más luego una tarde. Yo estoy muy mal. Me dice la vecina que no me puedo curar si no encuentro un psicólogo que me quiera arreglar. Esperando estoy el momento de mi triste final. Yo estoy muy mal. Se enfadan cuando lloro y me botan de la Fons. Me compro un furgón chino y los frenos no me van. Vengo de la Italia y me pongo a cantar. Yo estoy muy mal, que eres turrón del duro, tú me quieres demostrar. Te he visto tras del muro, sé que eres un mazapán. A veces quiero verte, ya no te quiero ver más. Estamos locos por una
cosas que me dicen, tienes que ser mejor, tienes que ser alguien, toda la familia, tienes que ganar. Y yo no quiero hacer nada de eso, quiero vivir, quiero hacer lo que me salga a la posta. ¿Cómo estás? Yo estoy muy mal, y aunque estoy muy contento me dices que estoy muy mal. Yo busco mi camino y a veces lo veo pasar, pero si no lo ando la duda me va a quedar. Ya estoy muy mal, me dicen los amigos que no olvide que aquí están, me dice la familia que tengo que trabajar,